L'Ajuntament de Binissalem podria patir una reestructuració davant la possibilitat d'una convalescència del seu batlle. Jeroni Salom, qui va prendre possessió el mes de juny, va ser ingressat la setmana passada en un centre hospitalari de Palma per un problema cardíac. Probablement serà intervengut quirúrgicament aquest dimecres i, mentre no es pugui reincorporar, José Fernández assumirà la cadira de batlle i no descarta haver de fer canvis en la distribució d'àrees.